responsabilitat de corregir el dèficit que ha deixat el tripartit. Ningú llevat del Partit Popular. Convergència i Unió ho ha demanat a tothom. La primera força política que va demanar no que ens votés, sinó simplement que ens abstingués, és la principal força política de l'oposició, era la principal força política del govern tripartit i, per tant, la principal força política del dèficit que ens obliga avui a unes reduccions pressupostàries. El PSC no va voler-ho compartir. Aquesta reflexió em porta a una conclusió. El PSC parla que tenen també un procés intern complicat. En la mesura que va perdent el poder, va substituint el sentit de responsabilitat que tenia, torno a dir, en la mesura que va perdent el poder, va substituint el sentit de responsabilitat institucional que tenia com a partit de govern per la demagògia i el populisme. S'ha parlat molt al llarg de la campanya electoral de les retallades, se n'ha fet una apologia constant per part d'aquells que menys coses tindrien a dir en tant i quan són els responsables del dèficit. Ha estat motiu, no cal dir-ho, de campanya electoral, era una amenaça i segurament ha tingut algun efecte, però els resultats vol dir i signifiquen els dels ajuntaments que malgrat tot el soroll que s'ha fet, malgrat les manifestacions, hi ha una gran majoria del país que té un sentit del que significa la responsabilitat i del que està fent en aquest sentit Convergència i Unió. Recordeu que el pressupost contempla una reducció del 10%, recordeu també que l'Estat el que ens demana és una reducció del 20%, és a dir, recordeu la contradicció entre la crítica dels socialistes que ens formulen aquí per reduir el pressupost en un 10%, mentre que els mateixos socialistes, els mateixos en tant i quan són els que donen suport al Partit Socialista al govern de l'Estat, allà ens demanen una reducció del 20%. Aquí ens critiquen la que fem del 10% i allà ens exigeixen el 20% més enllà, torno a dir, que també vergonyosament, en aquest cas el Partit Socialista, ha estat l'únic que ha col·laborat amb el govern de l'Estat per tal que no faci front al pagament de qüestions com el fons de competitivitat o altres que anirien molt bé a la Generalitat i servirien per tapar una part del dèficit que hem heredat dels anteriors gestors del govern de Catalunya, com són també l'aplicació del principi de lleialtat institucional. El govern de Convergència i Unió actua amb responsabilitat, actua amb rigor, de fet és l'únic govern de l'Estat que té a l'agenda els ajustos necessaris per la continuïtat, per garantir la continuïtat del benestar social. Ajustos, és veritat, en molts casos impopulars, ajustos però necessaris, ajustos inevitables pel fet que abans els que governaven uns altres no tingueren el rigor i l'austeritat a l'hora d'administrar els comptes públics. Vull, en nom del Comitè de Govern, i estic convençut que aquest Consell Nacional fa seu, agrair a una gran majoria silenciosa per la seva comprensió. Jo crec que qualsevol persona informada i amb criteri i amb sentit comú